dia, soc en Mohamed Haiba, soc un estudiant de Narcís Xifra, estic estudiant un cicle de grau mig de manteniment, instal·lacions elèctriques i automatisme, pertany a la família dels electricistes d'electricitat i d'electrònica. Vaig triar aquest cicle perquè m'agrada molt la pràctica i ja que soc un tio una mica inquiet, aquest cicle és bastant adequat per mi. El que més m'agrada són les pràctiques, ja estan ben fetes, ja que són bastant reals el que pots trobar en el món real i de cara a una feina. Recomano a la gent, tota la gent que és una mica inquiet, que no li agrada estar quiet, que li agrada fer instal·lacions, tocar motors, programar, i perquè també vaig triar perquè de cara al món laboral té moltes sortides, ja que pots trobar a totes les indústries, ja que tenen tota la part elèctrica i programadora, i després d'acabar aquest cicle m'agradaria fer el superior per poder aprendre més i tecnificar, i ja que m'agrada molt aquest cicle. Vaig trobar informació a través d'un ex-profe i d'un amic meu que va ser un ex-estudiant, que també són els que m'han ajudat una mica a orientar-me, i l'Expo Jove també, com anar-hi, on està l'institut,